La Federació d'Empresaris del Maresme, del Gremi d'Empresaris del Maresme, la FEGEM, considera que els negocis han d'aprofitar la crisi actual per digitalitzar-se. Avui a la ciutat volem saber amb quin suport poden comptar els petits empresaris. Albert Cortada, vicepresident de la FEGEM. Senyor Cortada, molt bon dia. Molt bon dia. Déu-n'hi-do la que està caient, senyor Cortada. Sí, senyor. O sigui, estem en una situació bastant crítica, cada vegada està, el tema està empitjorant bastant, però bueno, hem de saber aprofitar l'oportunitat, veure l'oportunitat en aquesta situació no tan complicada. El moment actual demana actuacions urgents. No obstant això, des del Gremi d'Empresaris diuen vostès que no tot està en mans de l'administració, que el petit empresari també hi pot fer. Evidentment. O sigui, l'administració pot ajudar. Una de les queixes de molts dels gremis i dels sectors és que les ajudes són complicades, no tots els sectors reben les ajudes i, per tant, el que hem de fer és fer el que està a la nostra mà. Per tant, els empresaris, els comerciants, els autònoms, hem de mirar de fer el que nosaltres, el que està a la nostra mà, no? I no esperar només exclusivament les ajudes, que evidentment les hem de reclamar, però ens hem de moure perquè és una situació crítica que hem de resoldre nosaltres mateixos. I amb la que està caient ara mateix, senyor Cortada, què és el que està a la mà del petit empresari per poder ja no reflotar, sinó aguantar el moment actual per arribar a bon port i quan passi tot, doncs, poder seguir amb el seu negoci? Què és el que pot fer ara aquest petit empresari? El que pot fer el petit empresari ara, una de les opcions que estan clares i que s'han vist és la famosa paraula digitalització, no? O transformació digital, que s'ha vist accelerada durant aquest temps. Durant aquest temps de pandèmia, en la primera fase de confinament i ara en aquesta altra fase, hem vist que les telecomunicacions funcionen, que el teletreball funciona, el que estem fent ara mateix amb videoconferència d'una manera ràpida, ho està fent tothom, i per tant estem veient que la digitalització funciona. Ara el següent pas és adaptar aquesta digitalització als petits comerços, no? Cada vegada és més complicat entendre com un petit comerç local, que ven una botiga local, com pot digitalitzar-se, no? Què és el que ha de fer. I aquí és una mica on entra la nostra feina, no? Acompanyar, formar, evangelitzar als petits comerços i professionals de com fer aquesta digitalització. Dèiem, el moment actual demana actuacions urgents, no? De l'ara per ara. Clar, digitalitzar-se no és una cosa d'ara per ara. Cal un procés, no? Què els hi podem dir a aquests petits empresaris que no tenen una pàgina web, que no saben per on començar, que no han vengut mai per internet? Sí, primer hem d'entendre que la digitalització no és igual per tots els comerços ni per tots els negocis. O sigui, digitalitzar-se no vol dir tenir una pàgina web exclusivament. Potser per un tipus de negoci sí, per una altra digitalització vol dir potser doncs, fer una sèrie de processos que ara feia de manera manual, fer-los de manera telemàtica, automatitzar els pagaments perquè la gent pugui fer pagaments de manera ràpida, remota i telemàtica. O sigui, s'ha de veure, s'ha d'estudiar en cada negoci i a cada comerç i cada professional quina és la digitalització que realment la pot ajudar. S'ha de fer una formació. Com tu dius, ara tenim una urgència i, per tant, hem d'anar ràpids. Jo crec que el que han de buscar el comerç i els professionals és aquest acompanyament de gent que sàpiga formar-los en aquest àmbit de digitalització. Per tant, és molt important aquesta formació ràpida, urgent, però és molt important formar-se. Senyor Cortada, totes les petites botigues, tots els petits comerços tenen capacitat per digitalitzar-se? Això és un bon consell per tot el comerç petit? Tothom hauria de digitalitzar-se? Sí. O sigui, un sí absolutament rotund. O sigui, abans era algo que era un ajut competitiu, no? Digitalitzar-se. Ara no, ara ja no és, ja és una necessitat absoluta.
de digitalitzar-se. No, com he comentat, la digitalització, segons el tipus de negoci, és una cosa o una altra. Per tant, no ens hem d'espantar i pensar que ara hem de canviar absolutament tot i posar robots a les botigues. No estem parlant d'això. Estem parlant de millorar els processos i coses que abans fèiem de manera presencial, per exemple, doncs com estem fent ara, no? Coses que es feien de manera presencial, ara hem vist que hi ha moltíssimes coses que no cal fer-les de manera presencial. Per tant, això ja seria una part de digitalització, no? Per tant, és molt, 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 molt important veure, estudiar exactament quines coses poden aportar al meu negoci, quina part de digitalització pot aportar un benefici al meu negoci. Clar, amb l'objectiu de duplicar o triplicar les vendes, no? Vendre físicament a la botiga, però també tenir l'opció de poder vendre per internet, no? Correcte. Com tu dius, vendre per internet significa diverses coses. Una d'elles és que estic ampliant el meu mercat d'una manera exponencial, no? Uh-huh. Llavors, he de saber com utilitzar-ho. Vendre per internet no és tan fàcil com dir, em faig una web i ja està, no? És igual que quan obres un negoci, agafes un local, doncs no per agafar un local en un lloc determinat i obrir un negoci et funcionarà. Has de fer tota una sèrie de coses. Doncs en el món d'internet passa el mateix. I, per tant, s'ha de saber aprofitar aquesta oportunitat. És a dir, obrir el teu negoci o la teva botiga, el teu comerç a internet, però seguint unes pautes i analitzant què és el que et pot aportar i com fer-ho. És molt important. I que vol feina. Vull dir que vendre per internet és una cosa que s'ha de vetllar i s'ha d'actualitzar constantment, no? No és allò de dir, tinc una pàgina web i va fent. No, no. S'hi ha d'estar. Evidentment. És el que et comentava és igual que el que comentava del civil en el món local, no? En el món real. Doncs jo obro una botiga, m'agafo un local, obro una porta i la gent no entrarà directament, sinó que tinc que fer coses, no? A internet passa, com tu dius, exactament el mateix. O sigui, tinc que fer moltes coses, val? D'una manera diferent, però tinc que fer moltes coses perquè això funcioni. El fet de publicar una pàgina a internet no em dona la seguretat de que la gent em vindrà. Per tant, hi ha un treball, hi ha una feina a fer, hi ha un canvi, hi ha una transformació. O sigui, és que aquesta paraula de transformació digital és que és així. O sigui, hi ha una transformació que hem de fer tots, inclús els que ens dediquem a temes tecnològics, també hem de donar un pas més per adaptar la tecnologia i aprofitar aquesta oportunitat que, tot i ser un gran problema, doncs genera unes oportunitats que els que la sàpiguen aprofitar estaran allà i els que no, doncs tindran problemes. M'agradaria que aquesta entrevista doncs es transformés en un consell pràctic, no? Facilités la feina. Aquell petit empresari que ens està veient ara o que ens està escoltant, no? I que se li fa una muntanya això de la digitalització, no? Comerços que porten molts anys al poble, que potser estan regentats per gent que no té una fàcil accessibilitat al tema de les noves tecnologies i que se'ls fa una muntanya, senyor Cortada. Des del Gremi d'Empresaris del Maresme, vostès els poden ajudar? I tant. Sobretot, nosaltres, entre altres coses, vam crear, pràcticament a l'inici de la pandèmia, un entorn digital, directament. O sigui, el que vam fer és, igual que tenim els nostres entorns i les nostres ajudes que ja fem, de sempre, hem fet a tot l'empresariat, de manera presencial, amb jornades, amb formacions, etc. Ara tenim un espai que es diu És Digital, val? Que és un espai digital fa gent antic, i aquest espai digital ha estat dedicat exclusivament a donar formació, a parlar de com digitalitzar els negocis, a compartir experiències, a donar visibilitat a aquests petits negocis que potser no tenen recursos per recursos ni coneixements per estar a internet, tenen aquest espai, no? Per tant, et diria, el consell quin seria? Deixeu-vos acompanyar per la gent que entén d'això i que us pot ajudar a entendre quina part de digitalització o quina part de digitalitzar el meu negoci per intentar doncs, tirar endavant. No? Per fer-ho fàcil, deia el senyor Cortada, entenc que trucant al Gremi d'Empresaris del Maresme algun comerciant que ara ens estigui veient i que digui jo necessito que algú m'aconselli, em guiï, si truca a la Fagem trobarà algú que l'aconsellarà?
Correcte. O sigui, quasi et diria trucant, efectivament, perquè hem de parlar i parlar molt, però tenim la web, tenim correus electrònics, tenim medis digitals en els que segurament són molt més efectius a l'hora de contactar que no les trucades, no? Mm. És a dir, tenim la web, des de la web de la Fagem, doncs hi ha tota una sèrie de formularis i seccions per l'ajuda, i evidentment doncs, hi ha els telèfons de contacte, hi ha els correus electrònics dels que formen part de la Fagem, el meu mateix, que és acortada@gentilconor, o de la presidenta de la Fagem, la Roser Moré, que és rmoré@fagem.org. O sigui, hi ha múltiples canals i que jo aconsellaria doncs, a tota la gent que tingui aquest neguit de com tirar endavant amb el tema digital, doncs es posi en contacte amb vosaltres i els ajudarem amb tot el que puguem. Sovint sentim la veu dels empresaris la setmana passada amb el tema, per exemple, dels ajuts als autònoms, no? Queixosos de la complicitat de demanar qualsevol tipus d'ajut o de fer una tramitació amb l'administració pública. Que difícil és, que difícil és. Sí, jo ara no fa gaire doncs vam fer un estudi en tots els gremis i aquesta era la queixa general. Uh-huh. Els ajuts no arriben i són molt complicats de gestionar. O sigui, aquesta és una altra part de la digitalització molt important i que està de la banda dels que tenen que digitalitzar, no? És fer-ho fàcil, no? Digitalitzar no vol dir molta tecnologia molt complicat, ni molt menys. O sigui, digitalitzar vol dir que puguem fer les coses de manera més ràpida i de manera fàcil. I per tant, i això està passant amb els ajuts, està amb les subvencions, tots, molts gremis s'han encaixat precisament d'això, no? De que costa moltíssim doncs accedir en aquestes ajudes. No? Senyor Cortada, val molts diners digitalitzar-se? S'ha de fer, ho dic per el context econòmic actual, eh? Ja prou que costa tirar i aixecar la persiana cada dia, no? Dius, ostres, ara una altra inversió més, no? Val molts diners estar al mercat digital? Mira, jo et faria una reflexió. Quants diners val no estar digitalitzat, no? Que seria una altra reflexió. Responent a la teva pregunta, és el que et deia, depèn de cada negoci, de cada comerç, de cada botiga, de cada professional, ha de fer unes accions. Digitalització no vol dir canviar-ho tot d'un dia per l'altre, sinó fer una sèrie de passos. Això està a l'abast de tothom. Precisament la tecnologia el que permet és això, no? Doncs tenir serveis a l'abast de tothom. I més en el context d'ara, que hi ha molts serveis en el núvol que es poden utilitzar en pagament per ús. És a dir, jo utilitzo durant un temps determinat doncs, una sèrie de serveis que no tindria la possibilitat d'accedir per l'abast cost si els hagués de comprar. Però, en canvi, els puc utilitzar durant una setmana, durant dues setmanes, durant un mes, a uns preus assequibles per tothom. No? S'ha de saber buscar exactament què és el que s'ha. Però li torno a fer la pregunta, perquè segurament la gent que ens veu i ens escolta i que no està al món digital es preguntarà això, no? Quants diners calen? Què haig d'invertir jo per estar al món digital? És complicat, eh? Però jo diria per 30 euros al mes, per posar una xifra sí. Terrenal, no? Per 30 euros al mes tu pots tenir un servei d'una plataforma digital que et permet donar a conèixer els teus serveis, per exemple. Uh-huh. Estic dient un exemple molt genèric, no? Però hi ha moltíssims serveis que són serveis d'aquestes magnituds. No? Que són serveis que es poden utilitzar, que són molt, molt potents i que s'utilitzen per ús. Fer una pàgina web per un petit comerç doncs, pot costar doncs, potser doncs, entre 500 i 1.000 euros. Tot depèn de lo que s'hagi de fer, no? Si és una web informativa o es vol vendre a través de la web directament. Uh-huh. O sigui, és molt complicat donar un preu. El que sí que et diria és que s'han d'analitzar i s'han de fer
pas a pas. O sigui, les botigues i els comerços no han de canviar tot radicalment i s'han de gastar molts diners i s'han de pensar que això és un poc molt elevat, sinó que han de començar pas a pas a fer aquest camí cap a la digitalització, acompanyant-se doncs, dels professionals que tinguin al costat que els puguin ajudar. I el que diu vostè, que si l'oferta és atractiva, és molt més el que reps que no pas el, en aquest cas el que inverteixes, no? Que val molt la pena, no? Clar, evidentment, el que dèiem abans, ja no és una opció, la digitalització és una necessitat absoluta. Uh-huh. Llavors, el que no tingui aquesta part de digitalització feta, perd una competitivitat i està perdent diners i oportunitats i possibles clients, no? I maneres de vendre. O sigui que és molt més el que es perd.